Tu creus que amb tots els polls que tinc i tot podria sortir en un anunci de xampú contra els polls? No sé d'on has tret d'aquests polls, realment. La de música, segur que els ha portat ell a l'escola. No diguis bestieses. I para de tocar, sisplau. Tu em vas dir que assagés, no? Un xòfer et passarà a buscar a les 9 per anar al sopar. A mi no, jo no hi seré. He d'anar al despatx, que l'hem llogat perquè gravin un anunci. Segur que no ens fa res esperar-te una estona. Maria! No m'agrada que facis com si tot això no t'importés. Doncs no m'importa. Ahir a la nit ploraves com una magdalena davant la televisió. Ho deus haver somiat, això. No, senyora. I saps per què no ho he somiat? Per què no he dormit en tota la nit? Pobreta. Per què no ho pots reconèixer? T'encantaria anar a aquest sopar i veure el Harrison Ford com menja, com tot. I resulta que el concurs el vas guanyar tu. Però a mi no m'agraden els concursos, i estic en contra. I de la flauta també, vés a veure la televisió. Si no hi vas, no podré viure amb aquest càrrec de consciència, Maria, sisplau. Ara no em facis quedar a mi com la dolenta. No hi vull anar-hi i ja està. Jo tampoc. Llàstima de premi. Llàstima. Ei, demanen per la Laura Masdeu, de la ràdio. Ara ves que està discutint amb la... Sí, sobre la Meritxell. Laura Masdeu! Podria ser un embaràs psicològic, però jo crec que no és verge. Ara s'hi posa. És a la ràdio. Demanen per la Laura Masdeu. Un moment, Semblar nenes petites. Posa-t'hi. Jo no m'hi poso. Va, dona. No m'hi penso posar. Molt bé. Sí? Ah, sí, és pel sopar aquell amb el Harrison Ford, sí. No. Jo no sóc la Laura Masdeu, no. No, però és que resulta que la Laura Masdeu, aquestes coses i els sopars amb gent com el senyor Ford, miri, realment creu que quan tens un famós al costat li veus tots els defectes i ha decidit que... No! Un moment, que em sembla que ara s'hi posa. Sí? Hola? Sí. Sóc la Laura Masdeu. No li ha de fer cas, era la minyona. Sí, sóc jo. Ha de ser alguna cosa molt especial. Sí, i sobretot sexy, per si de cas. I sobretot, Maria, posa't molt de perfum. Els americans no els importen els excessos, Què us sembla, aquest? Massa Perfecte. fosc. Tot això és un malson. Què li puc explicar jo al Harrison Ford que li pugui interessar? Mira, tu comença preguntant-li de quin horòscop és. Els homes sempre ho fan, això, quan no s'atreveixen a demanar-te quina edat tens. Jo també ho faig a vegades. També li pots explicar com ens ho hem passat de bé aquests dies per culpa seva? Serà com parlar amb un pòster. No ho puc fer. I doncs estigues tota l'estona mirant-lo. Jo és que en tindria prou, ja, Això. I que es pensi que sóc idiota. No hi vaig. Maria! Que no. Mira, això és típic, això és un atac de pànic, Maria. A mi també em va passar el dia del casament. Quin casament? El d'ella. Ja n'hi ha prou. Maria, aixeca't, triem un vestit i calla o hi aniré jo. Ni morta. Aquest em fa més romàntica. Doncs aquest. I sobretot, Maria, no et facis ni la interessant ni la dura amb ell, no, sisplau. I passi el que passi, ens ho explicaràs amb pèls i senyals, Va, tu i aquest, què? Mira. Ja, vol dir que li falta una nota de color i de passió. Això és el que anava a dir. Un moment, espera. Té. Oh! La Laura Masdeu baixarà de seguida. La Laura Masdeu baixarà de seguida. Ja està. Ja hem arribat. It has been a wonderful evening. Sí, molt bé. Will we see each other when I come back to Barcelona? Sí, truca'm. Ja saps el número. 93787-8939. Here.
This is for you. Era ell. Olga, Diana. Era ell, oi? Good night. Però si ja us ho he explicat 1000 vegades. Va, és igual, Maria, és igual, va. Doncs no vaig poder-me acostar a ell en tot el sopar per culpa dels intèrprets, executius, periodistes. Vaig estar a punt de tornar a casa i barallar-me una estona amb la Laura. I com us vau escapar? Vaig sortir a fora a prendre l'aire i me'l vaig trobar al jardí. Em va dir si coneixia un lloc per prendre unes bones tapes. En anglès. Yes. I tu què li vas contestar? Que no, era la veritat, però li vaig prometre que en trobaríem un. I vam fugir. La resta és privada i hi ha nens al davant. Van més bé. Doncs vam prendre tapes, vam beure, vam ballar... I menja bé o no? Balla bé. Veu bé. I quin signe és? I et va ensenyar a fer en el fuet? Ho fa tot superbé. I em va prometre que quan torni a Barcelona et portaria un mocador de regal. No. Ei, que és l'hora de l'anunci. No, en aquesta casa no es veu la televisió. Què? Va. Aquest és el meu exmarit. Un home corrent. La nostra separació va ser la decisió més encertada de la nostra vida. Per què no celebrar-ho amb un regal a la seva amiga, batedora picadora Climax? Mare, què li passa al pare? No, res, fill. Li van pagar per fer-ho.